Bé, molt bon dia a tothom. El títol d'aquesta ponència és la reordenació del sector públic local a la llum dels principis d'estabilitat pressupostària i equilibri financer. Per emmarcar el tema dins d'aquest projecte de llei d'harmonització i racionalització i presentar el ponent, faré unes breus pinzellades de les característiques que preveu aquest text normatiu per veure o emmarcar com queden les lleis instrumentals. En primer lloc, aquest text normatiu és tributari, és derivatiu de l'article 135 de la Constitució, que va consagrar l'estabilitat pressupostària com un dels principis rectors de les administracions públiques. Conseqüències d'aquest 135 són, en primer lloc, la Llei Orgànica 2/2012 de 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, i la segona conseqüència és l'adaptació de la normativa local en aquest marc legislatiu. Aquesta adaptació de l'administració local incideix fonamentalment en dos textos legals: les modificacions de la Llei de Bases de Règim Local i la modificació del text refós de la Llei d'Hisendes Locals. Començar per aquest últim, un dels aspectes que es preveuen en aquest projecte de llei és un reforçament de la funció interventora. Per una banda, s'estableixen uns mètodes d'aplicació del control, en segon lloc, com s'ha d'implantar aquest control, els criteris i els drets i els deures de les persones que fan la funció interventora. En segon lloc, estableix la selecció, formació dels habilitats nacionals i, en tercer lloc, el règim jurídic dels habilitats nacionals. Per tant, tenim aquí un marge, una petita modificació. La segona, en quant a la Llei de Bases de Règim Local, incideix a les organitzacions i funcionaments dels ens locals. A part d'esmentar els àmbits competencials i distingir les competències pròpies, les que es fan sense títol propi, i les competències delegades, per una banda, i, per altra banda, l'ampliació de les funcions de la Diputació, també regula permet, obre la porta a regular els límits retributius màxims i mínims del personal dels ens locals, i també estableix uns topalls en quant als membres de les corporacions locals amb direcció exclusiva o el nombre de personal eventual. L'altra de les parts que incideix aquesta organització i funcionament, i això sí que ja forma part de l'àmbit d'aquesta ponència, és la reordenació dels ens instrumentals locals. Aquesta reordenació dels ens instrumentals locals cal enfocar-la no només amb aquest text legislatiu, sinó també dins del marc, dins de l'àmbit establert en el seu dia per la Llei Orgànica 2/2012. És un tema força important, atès que es modifica la disposició addicional 9ª amb una sèrie de trets bàsics importants. El primer dels trets bàsics és que totes aquelles entitats locals que estiguin subjectes a un pla econòmic financer o bé a un pla d'ajust no poden constituir nous ens dependents. La segona de les limitacions és que aquestes mateixes entitats locals, en tant en quant estiguin vigents aquests plans, no poden efectuar aportacions patrimonials ni aportacions de capital a aquests ens dependents. La tercera de les qüestions és que tots aquests ens que presentin una situació de desequilibri financer a 31 de desembre de l'any 2014 possiblement estan abocats a la seva desaparició. I la quarta de les novetats és que tots aquells ens dependents que a la seva vegada tenen ens dependents dels mateixos estan obligats a dissoldre aquests ens dependents de segon grau. Per emmarcar com queden tot aquest sector instrumental dins de l'àmbit de la Llei d'Estabilitat Pressupostària i dins de l'àmbit d'aquest projecte de llei, ens parlarà avui a aquesta ponència la senyora Maria Petra Saiz Antón, que és presidenta del Consell de Col·legis de Secretaris Interventors i Tresorers d'Administració Local de Catalunya, a la vegada és presidenta del Col·legi de Secretaris Interventors i Tresorers de l'Administració Local de Barcelona, és viceinterventora de l'Hospitalet de Llobregat i és censora jurada de comptes. Com vulguis. Bon dia. Bé, primer agrair a la Diputació de Barcelona que m'hagi permès intervenir en aquesta sessió, amb aquest tema que té una alta especialització, sobretot perquè està emmarcat no sols des del punt de vista del que seria la reorganització del sector o dels ens instrumentals, sinó del seu encaix a la llum dels preceptes de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, que afegeix a aquesta reforma una càrrega de profunditat. Bé, jo intentaré anar una mica ràpida. Jo tenia prevista una exposició que, com que hi ha alguns quadres,
He preparat un PowerPoint, no obstant, l'organització de l'acte li facilitaré perquè també els hi facin arribar a vostès el text de la ponència per escrit. Bé, jo tenia preparat això amb 5 apartats, una breu introducció, que aniré superràpida. Després, quina és la justificació d'aquesta reforma, la justificació econòmica global de la reforma i la justificació de, i els hi avanço ara, per mi, una de les poques qüestions que crec que són positives d'aquesta reforma local, que és aquesta reorganització d'aquesta multiplicitat d'ens instrumentals, però que veurem que neix bastant complexa o bastant complicada d'executar, tal com està redactat aquesta disposició addicional 9a. Per la seva especificitat i perquè és un ens instrumental que ens porta tots de cap i que té molta incidència al seu règim jurídic, aquest nou canvi o aquest nou règim jurídic que s'estableix en el projecte de llei, volia fer uns matisos en els consorcis i després unes breus conclusions. Bé, la reforma de la llei de règim local, bàsicament la llei de règim local, neix a partir de la modificació de l'article 135 de la Constitució que introdueix un precepte, eleva el precepte d'estabilitat pressupostària a la norma de màxim rang legislatiu del nostre marc jurídic. Aquesta elevació d'aquest principi d'estabilitat pressupostària es trasllada, i així us ho deia ja la modificació de l'article 135, a l'obligatorietat de la redacció d'una llei orgànica d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Altres països europeus no la tenen, sí la té l'estat espanyol, on regula com s'articulen aquests preceptes que ara veurem, que bàsicament estableix 3 regles fiscals bàsiques, i això és important perquè ens estarà afectant a tota l'exposició. Estableix l'obligatorietat de la limitació del dèficit estructural, equivalent a l'estabilitat pressupostària, de la limitació del deute públic, sostenibilitat financera, i després el creixement de la despesa pública, la coneguda com la valoració, l'avaluació de la despesa computable de les despeses de les administracions públiques. L'aplicatorietat d'aquests preceptes són íntegres amb totes les administracions locals, tant sigui el subsector estatal, l'autonòmic o el local. I la traslació d'aquests principis a la legislació de règim local es fa a través d'aquest projecte de llei de reforma i sostenibilitat de l'administració local. Aquest projecte de llei està fonamentat en una necessària, segons l'exposició de motius, reorganització i adaptació dels principis organitzatius de les entitats locals per adaptar-los a aquests preceptes de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera amb una finalitat última, que és millorar el control econòmic financer. I llavors s'estableix aquests 4 objectius bàsics, que ja ens els sabem de memòria, que és delimitar i clarificar les competències, racionalitzar l'estructura administrativa, que és la que tocarem avui, garantir un control econòmic financer més rigorós i, per últim, afavorir aquesta iniciativa privada per evitar actuacions desproporcionades. Cal tenir en compte que el context en el qual es mou aquesta norma ens estarà marcant, diguéssim, tots i cadascun dels apartats, també el de la racionalització, i està fonamentada bàsicament en l'existència d'una crisi econòmica i financera i amb un impacte negatiu que té aquesta crisi dins de les comptes de les administracions públiques. Quan esclata la crisi, els principis marcats per al Pacte Europeu d'Estabilitat i Creixement, que les administracions públiques en el seu conjunt no poden superar el 3% del límit del dèficit públic ni el 60% de l'endeutament, són unes qüestions que són claus. A l'estat espanyol, com a conseqüència de la crisi econòmica, com veurem després en les gràfics que els he preparat, salta, diguéssim, tots aquests límits. I el govern central es veu obligat a fer determinades mesures estructurals. Mesures estructurals que van coincidir, diguéssim, amb les diferents versions dels demés projectes. Jo recordo a l'estiu passat, cap al mes de maig, una recomanació del Consell de Ministres que sorgeix de la Unió Europea com a conseqüència que després de revisar el Programa Nacional de Reformes del Regne d'Espanya del període 2012 al període 2015, crida l'atenció al govern espanyol perquè no adopta determinades mesures de caràcter fiscal que impliquin un increment, per exemple, en aquell cas de l'IVA. Acte següent, el govern espanyol reacciona i diu no, preferir una reforma de l'administració local que m'estalviaria 8.000 milions d'euros.
En aquell moment apareix una nova versió del projecte de llei i amb allò paren el cop. Per tant, la crisi econòmica ens està com reconsiderant i marcant totes les actuacions en relació a les diferents versions i ara ja en aquest projecte de llei. Hi ha un entorn social i una certa desafecció dels diferents agents socials com a conseqüència de les qüestions i les crisis i els esclats de corrupció i la utilització de recursos públics per realitzar inversions desproporcionades que estan marcant també aquesta crisi. I després un debat que sobretot als països del sud d'Europa s'està donant amb una certa intensitat de la necessitat de la reestructuració del sector públic local, d'un redimensionament, d'una supressió del nombre d'entitats. I per tant, això seria, diguéssim, la causa de per què s'introdueix aquesta modificació en aquest govern. I el que és cert és que tota aquesta reestructuració deixa de banda la reforma de les administracions locals. Es modifiquen diversos articles de la llei base, un munt, i els que es modifiquen del text reforç de la llei d'hisendes locals només són els referents matisos a determinades qüestions de control. Bé, en paral·lel tenim una reforma de la llei de governs locals de Catalunya que actua, diguéssim, com a bumerang amb aquesta reforma estatal. Aquest projecte de llei justifica també la necessitat d'harmonitzar la legislació de règim local a l'adaptació als principis de l'estabilitat pressupostària i aposta per al municipi. Aquesta sí que, a diferència del projecte de llei, aposta pel municipi, estableix un marc competencial per als municipis que no acaba de, diguéssim, desenvolupar totes les possibilitats que dona l'article 84 de l'Estatut, reforça les comarques i fa una regulació de les vegueries per darrere, diguéssim, de les competències que el projecte de llei estatal dona a les diputacions. I en matèria de règim de modificació, diguéssim, del règim o reorganització administrativa, també introdueix unes mesures que van bastant al darrere, diguéssim, copiant allò que fa, amb alguns matisos, com veurem, el projecte de llei estatal. Introdueix també una disposició addicional primera que regula les mesures de redimensionament, un article 22 que regula les competències consorciades en paral·lel a l'article 57 del projecte de llei i un règim jurídic dels consorcis en els articles 80 i 82. Bé, dit això, i sense ja anar més ràpid, el que tenim clar és que, com a conseqüència del projecte de llei, que jo és on aniré desenvolupant la bona part de l'exposició, es preveu una disminució de les matèries d'interès local, en aquest cas també com a conseqüència de les aplicacions de la reorganització administrativa prevista amb la disposició addicional 9ª, també una limitació de les potestats d'autoorganització dels governs locals per l'organització dels seus serveis públics. I això també es va reproduint en la llei de governs locals de Catalunya i tot això barrejat amb aquesta mena d'indefinició que tenim i de traslació a futur de determinats conceptes de caràcter econòmic bàsics com poden ser la determinació del cost efectiu, a l'estàndard del servei que diu la llei de governs locals, ens movem, ens fa moure tots en una sèrie d'indefinicions que efectivament repercutiran moltíssim, tindran repercussions importants des del punt de vista econòmic en les corporacions locals, i ara veurem per què, i crearan una sèrie de tensions de caràcter territorial que fins ara no s'havien produït en matèria competencial dels ens locals. Bé, tot aquest conjunt de qüestions acompanyades que no s'aborda la reforma local fa preveure la disminució de competències, la impossibilitat de desenvolupar determinats serveis socials, determinats serveis públics, l'obligatorietat dels ajuntaments que es veuran obligats, com veurem, a assumir determinats serveis públics com a conseqüència de la disposició addicional 9ª, ens portaran a que previsiblement els ciutadans rebran l'impacte d'aquesta mesura és que hi haurà un empobriment d'aquests serveis, de prestació de serveis públics. La justificació d'aquesta reforma. Per què estem ficats en aquest embolic? I és veritat que des del punt de vista econòmic està justificada aquesta reforma. Tenim dos aspectes. Els aspectes econòmics estan condicionant alguna de les mesures, com són la del redimensionament del sector públic local. La vinculació estreta que estableix l'exposició de motius del projecte de llei entre les disfuncionalitats del model competencial, aquí ens podríem allargar si això és cert o no és cert, no és objecte d'aquesta ponència, i la vinculació amb la hisenda local, que comporta
que els ens locals hagin de complir o no complir, o si els estan complint, no entenem molt bé per què l'objecte d'aquesta reforma tan, diguéssim, agressiva des del punt de vista de les competències locals i de la capacitat d'autoorganització, en els 3 preceptes bàsics, aquelles 3 regles fiscals bàsiques que els he comentat, que seran els que veurem ara en un moment, molt ràpidament, perquè ens situem en el punt en què es troben els municipis, quin era el punt de partida dels municipis. Primer, de les qüestions. Després analitzarem una mica què és això i què vol dir tot el marc aquest de la llei orgànica d'estabilitat pressupostària. Primer, la primera qüestió, l'estabilitat pressupostària i la capacitat de finançament. Els he posat un històric aquí des de l'any 2009, on està marcat en blau la situació de la capacitat o de l'estabilitat pressupostària en termes de capacitats o necessitats de finançament de les corporacions locals. La llei orgànica d'estabilitat pressupostària és un sol dels preceptes. Pensin vostès que quan estem parlant del compliment de la llei orgànica d'estabilitat pressupostària estem parlant de la verificació de 3 aspectes en conjunt. Aquest seria el primer. Aquest primer vol dir que qualsevol aprovació, elaboració, execució dels pressupostos i qualsevol activitat, modificacions de crèdit, etc., que tinguin els ajuntaments i que afectin a despeses d'ingressos han de complir aquest principi. I això què vol dir? Que l'estabilitat pressupostària de les administracions públiques està en situació d'equilibri o desequilibri pressupostari de caràcter estructural i que dels ens que no conformen, i ara ho veurem com està definit l'àmbit subjectiu dels ens locals, perquè afecta moltíssim el tema després del desenvolupament de la disposició addicional 9ª, s'entén en posició d'equilibri financer. Quan nosaltres mesurem amb l'informe de verificació si complim o no els principis d'aquesta llei, són, primer, dels 3 principis, segon, en termes consolidats, dels ens que integren l'article 2.1 de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, que ara veurem quins són, perquè com que el legislador en la disposició addicional 9ª això no ho té clar, munta un petit burrillo, que dirien, de molt de cuidado, quan va legislant els 4 apartats d'aquesta disposició addicional 9ª. Els ajuntaments, des de l'any 2009, que tenien una situació de dèficit d'un 0,6, que és el moment que va esclatar la crisi. Recordem que teníem que tenir una situació, segons el Pacte d'Estabilitat i Creixement, de màxim un dèficit d'un 3% del PIB. En aquests moments, a final del 2012, eren les úniques corporacions que teníem superàvit, des del punt de vista de capacitat o necessitat de finançament, en termes consolidats. Aquí entren els ens instrumentals, també. I la situació de l'evolució preveu que nosaltres estaríem a 0 i que el resto de les entitats estatal, autonòmica i local, ja veuen vostè que pel 2013 la previsió del govern central és d'un 3,8 de dèficit més el de la Seguretat Social. La previsió que es preveu ara en aquests moments feta pel 2013 és d'un 6,5, però la que s'havia previst pel Govern de la Nació, que saben que cada estiu, el mes de juny, està obligada a establir aquests preceptes d'estabilitat pressupostària, els indicadors màxims, per l'any passat el que es preveia pel 2013 era un 4,5, és a dir, que ens hem pujat 2 punts per sobre i ara estem amb un 5,8. D'acord? En quant a la sostenibilitat financera, què és la sostenibilitat financera? Doncs una cosa molt senzill, és la capacitat de financiar compromisos de despeses en aquest moment, presents i futurs, dins dels límits de deute públic establerts per la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària, que els agafa a la seva vegada del Pacte d'Estabilitat i Creixement. És a dir, no poden superar el 60% del PIB. Dit planerament, que les generacions actuals no hipotequin en més d'un 60% del PIB la capacitat d'actuació dels nostres fills, de les generacions futures. Aquesta informació l'he elaborada jo, l'anterior també, a través de la informació de l'Oficina Virtual de Cooperació amb les entitats locals, i aquesta és del butlletí estadístic del Banc d'Espanya, que a més va traient totes les evolucions, trimestre a trimestre, de l'endeutament de les corporacions públiques. Bé, en l'exercici 2013, el deute de l'administració central supera, són 796.744 milions d'euros, mentre que les de les corporacions locals són sols 42.000 milions d'euros, que representen un 4,2% del PIB, mentre que la de l'administració central és d'un 77,8% i les comunitats autònomes d'un 18,6%. En el gràfic de sota veuran que l'increment del deute de les administracions públiques estatal
de l'any 2009 al segon trimestre del 2013 està al voltant del 90%, mentre que el de les corporacions locals és d'un 4,6%. En quant a la despesa pública, que seria el límit, diguéssim, de no incrementar amb excés la possibilitat de gastar. Aquesta està establerta per la regla de la despesa. Aquest any, d'acord amb l'acord del Consell de Ministres, les despeses computables de la liquidació de l'exercici 2013 no poden superar l'1,5% respecte al pressupost de l'exercici. O sigui, el pressupost de l'exercici 2014 no podrà ser un 1,5% superior al de l'any anterior. D'acord? Si nosaltres veiem tal com està distribuïda la despesa pública no financera, que són les dels capítols 1 a 7 del pressupost, veurem que la despesa de les corporacions locals és d'un 5,68% i la de l'administració de l'Estat d'un 26%, capítols 1 a 7. Si la fem sobre el volum total de la despesa, veurem que els ajuntaments no arribem al 13% i que l'administració de l'Estat està amb un 53,50%, mentre que les comunitats autònomes estan a un 34%. Estem mantenint-se a nivells de l'any 80 abans que es desenvolupés als estats, a les comunitats autònomes. Els ratis són meridianament clars. Ara veiem què suposa, diguéssim, per què, quan suposen d'aquests 700 i pico mil milions d'euros de despesa pública estatal a l'estalvi de les mesures de la llei aquesta del projecte de racionalització i sostenibilitat. Doncs el conjunt de les mesures, segons l'Institut d'Estudis Fiscals, són 7.600 milions. Vegin vostès la desproporció dels números dels que estem parlant. Diguéssim, un estalvi que va del període 2013 a 2015 i del qual el que ens ocupa avui nosaltres aquí, el redimensionament és solament 1.397 milions. D'això estem parlant. Aquest és el pastís que estem repartint amb tot aquest daltabaix de les nostres corporacions locals. A més, hem de tenir en compte que aquest informe, al que jo em referia del Consell de Ministres de la Unió Europea, el Programa Nacional de Reformes, deia literalment al govern d'Espanya que aquesta reforma tenia importants dubtes i dèficits en quant a la seva execució. Bé, quan comença tot el tema aquest del redimensionament del sector públic i quina és la situació en la que nosaltres ens trobem? Molt ràpidament. A tots vostès els sonarà l'informe CORA, que és el que estableix una sèrie de mesures de racionalització dels procediments del sector públic, estatal i de disminució de les càrregues administratives, entre ells també el redimensionament del sector públic. Un redimensionament del sector públic que a dintre, ara que hem conegut aquests dies a la premsa aquesta problemàtica de la supressió d'organismes com la Sindicatura de Comptes, aquí, en aquest informe, ja ho esmenta. Sindicatura de Comptes i una retaïla d'entitats públiques de les comunitats autònomes. Passa tangencialment per al tema del redimensionament del sector públic local perquè el redirecciona llavors l'avantprojecte de llei de reforma i sostenibilitat. A la salut pública estatal ha entrat i ha fet una sèrie de reorganitzacions, aquí tenen diverses normes, en les quals han anat regulant ells, des del punt de vista de tot el seu sector públic, una sèrie de programes per a la racionalització del sector públic. A l'Estat, perquè veiem una mica la dimensió, és important saber on ens movem. A l'Estat el 2008 tenia 479 ens instrumentals i fruit d'aquesta reforma en disminuirà 61. Passarà a tenir 418. Si vostès ens miren quins són els ens que han estat ajustats, que més que suprimits han estat fusionats, absorbits, doncs són organismes com Correus i Telègrafs, per exemple, que passa al CEPI. No és que se suprimeixi, passa al CEPI, és a dir, en bloc. Sí que n'hi haurà un de menys, però passa allà. O, per exemple, l'últim, el Real Decret, crida l'atenció com que un dels organismes estrelles és un organisme autònom per la cria cavallar de les Fuerzas Armadas. Dic perquè d'aquests 61, si mirem les tripes del que realment s'està redireccionant o que s'està reorganitzant, té la importància que té i té l'impacte que té. La comunitat autònoma, la Generalitat de Catalunya, també té una previsió, també ha aprovat un decret llei de mesures de racionalització
i simplificació de l'estructura de la Generalitat de Catalunya. Aquestes mesures fan passar de 247 entitats ara a 184, disminueixen 63 entitats. Moltes d'elles són fundacions o societats municipals. Cal veure d'aquestes quines realment estan inoperants i quin és l'estalvi que això suposa. En el sector públic local no hi ha hagut un pla de redimensionament previ, no hi ha hagut cap estudi previ, més enllà d'un parell de reunions que va haver-hi en la Comissió Nacional d'Administració Local, aquí cito les dates, on va haver-hi acords de caràcter genèric per la sostenibilitat financera i per l'elaboració d'uns plans de racionalització que no s'han dut a la pràctica, excepte en alguns ajuntaments, per exemple, l'altre dia mirava el de l'Ajuntament de Madrid, que pretén baixar del 2012 al 2016 9 ens, dels quals més del 50% són 4 fundacions. Perquè aquesta és la situació de la qual nosaltres partim. Situació quantitativa d'ens. Crec que no és molt representativa. Nosaltres tenim un inventari d'ens del sector públic local que està regulat per un reglament que desenvolupa l'anterior Llei d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera i en els ens locals a l'Estat hi ha 18.247 ens i una sèrie d'ens dependents. D'aquests, 2.800 són ens dependents. Ens dependents d'ens que a la seva vegada també n'hi ha alguns que són instrumentals. Aquesta seria, diguéssim, la massa crítica a reorganitzar. Aquí a Catalunya tenim 2.511 ens a data 30 d'octubre. Les causes del redimensionament o del creixement d'aquests ens instrumentals són conegudes. Vull dir, tots que treballem a l'administració sabem que hi ha hagut una sèrie de raons d'oportunitat política en un moment determinat, una sèrie de modes, els que tenim uns anys vam conèixer el creixement dels organismes autònoms, les extincions dels organismes autònoms, la creació de les entitats de les empreses públiques empresarials, de les entitats mercantils, l'eliminació de les entitats mercantils, el creixement dels consorcis. Tot, diguéssim, una mica lligat a buscar aquells subterfugis que els permetien no aplicar la normativa de contractació, de personal, la normativa de la llei de contractes o a esquivar els problemes dels ratis de l'equilibri dels ratis d'endeutament i de l'equilibri financer. L'aparició del text reforç de la llei de contractes i la figura del poder adjudicador, l'aparició de la llei orgànica d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, que com veurem canvia tot aquest àmbit subjectiu, ens fa canviar, diguéssim, una mica la foto. I aquests ens, aquelles qüestions que els eren un incentiu a la seva creació, doncs han desaparegut. Si aquí afegim, a més, que la crisi econòmica ha fet baixar les finances públiques, han disminuït les transferències i els han baixat els ingressos a tots, doncs han evidenciat una situació, diguéssim, de que aquests ens tenien una situació econòmica inviable i moltes vegades no justificava la millora que en la gestió que podien aportar es menjaven, diguéssim, el benefici que es podien guanyar. Bé, amb aquesta foto, que ja estem una mica situats en quant a, diguéssim, en quin àmbit ens estem movent, abordaríem el que seria el redimensionament del sector públic local en el marc de la llei orgànica, en el marc del projecte de llei, amb aquesta disposició addicional 9a. Bé, aquí hi ha un resum, però anem directament, ja per anar una mica més ràpids, a cadascun dels apartats. Val a dir que la primera de les apartats de la llei, del projecte de llei, estableix la prohibició pels ens de l'article 3.1 del text reforç de la llei de bases de règim local i els seus organismes autònoms, és a dir, municipis, províncies i illes, els cabildos insulars i canàries, per adquirir, constituir o participar en la constitució de forma directa o indirecta de nous organismes, entitats, societats, consorcis o fundacions, unitats i de més ens. És a dir, que a partir d'entrada en vigor aquests ens no podran fer això. Després, també els prohibeix realitzar aportacions patrimonials, subscriure ampliacions de capital d'entitats públiques empresarials i societats mercantils locals. És literal, això. Que tinguin necessitats de finançament mentre tinguin en vigor el seu pla econòmic financer o el pla d'ajust. Ja reflexionem sobre això. Una mica diferent és la disposició addicional primera de la Llei de Governs Locals de Catalunya, que abasta no sols els articles del 3.1, sinó que l'àmbit subjectiu és diferent. Aquí serien municipis, comarques, vegueries i àrees metropolitanes.
O sigui que aquesta mancança que amb tota aquesta disposició addicional novena hi ha respecte dels ens de l'article 3.2, que no sé si és un oblit, és a dir, però una mancomunitat, una àrea metropolitana, no caldrà, no està subjecte a les mesures de redimensionament, el qual és una mica una absurditat. Això no succeeix exactament igual en la llei de base, en la llei de governs locals de Catalunya, que l'àmbit subjectiu és diferent. Per tant, aquí hi ha una mena de conflicte, si tinguéssim les dues normes en vigor, de què és el que tenim que aplicar. Bé, quan entra en vigor aquesta... No ens diu com entra en vigor això, doncs quan entri en vigor la llei. El primer dels apartats que hem dit, la impossibilitat aquesta de subscriure el capital, doncs no hi ha problema, no podrem a partir de l'entrada en vigor de la llei. Però què passa amb la realització de les aportacions? Això és més conflictiu, perquè, si recordeu, aquesta disposició ens diu que els municipis no podran realitzar aportacions patrimonials o subscriure ampliacions de capital a aquestes dues entitats, empreses públiques empresarials o societats mercantils, que tinguin necessitats de finançament. I quan les tenen, aquestes necessitats de finançament? Amb quina data? Suposo que hauran de tancar un exercici, no? Perquè si no, què vol dir? Que en qualsevol moment que tingui una necessitat de finançament conjuntural li tinc que deixar de donar l'aportació? Crec que és important saber quan. Si ens fixem en un moment determinat, haurem de dir, quan liquidin vostès el pressupost, o quan aprovin el compte general. De què? De l'any 2013, que estarem tancant-lo i no aprovarem el compte general fins a l'1 de juny. O sigui, no es reunirà la Comissió Especial de Comptes fins al juny i no aprovar-lo fins al 15 d'octubre? O ens referirem a la situació que tenien el 2012? Jo no ho sé. L'altra qüestió que se'm planteja a mi és la durada i la delimitació d'aquesta mesura. Fiquen dues figures, que són el Pla Econòmic Financer i el Pla d'Ajust. El Pla Econòmic Financer és uns dels instruments per reajustar l'incompliment consolidat dels tres preceptes, sostenibilitat financera, estabilitat i regla de despesa, de tot el concepte de grup de l'article 2.1 del text de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària. I dura un any. El pla d'ajust en dura 20. Els plans d'ajustos es van fer amb aquells ajuntaments que es van adherir al pla de finançament a proveïdors, el Real Decret Llei 4, recordeu, i el 7 del 2012. I duraven 20 anys. Aquests plans s'acaben en el 2022. Per tant, aquestes mesures duren fins al 2022. Si algú de vostès s'ha adherit al Real Decret 8/2013 i ha reajustat el pla, doncs anirà al 2023. Ho dic perquè veiem l'horitzó temporal. Ficar amb la mateixa disposició plans econòmics financers com plans d'ajust deixa de ser peculiar, perquè una cosa i l'altra no té res a veure. Segona qüestió. Estem pensant en un desequilibri financer, un desequilibri econòmic, que no sabem de quin parla, si dels tres conceptes de l'estabilitat pressupostària o només de l'estabilitat pressupostària. L'ens que no compli les condicions de sostenibilitat financera, és a dir, que no compli les condicions d'endeutament, entra aquí, o només aquell que incompleixi l'estabilitat pressupostària, o el que incompleixi els tres requisits. Jo tampoc ho sé. Després, una altra qüestió. O sigui, l'incompliment de l'estabilitat pressupostària és consolidat i pel grup. Per tant, si jo soc un ajuntament que ha aprovat un pla d'ajust que ha incorporat, perquè m'obliga, al pla d'ajust, les entitats dels ens instrumentals, i he previst realitzar aportacions durant aquests 20 anys, i tota la meva corporació local, amb tots els ens instrumentals, està en una situació que dintre dels terminis del pla d'ajust està estable i m'ho ha aprovat el Ministeri d'Economia i Hisenda, ara què representa? Que si un ens instrumental el trec la valoració perquè la faig en caràcter individual, li he de deixar donar aportacions i deixa sense tenir virtualitat el pla d'ajust i, per tant, entrem tots en una situació de dèficit? Jo crec que la legislació no entén la filosofia de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera més enllà de la voluntat, diguéssim, de limitar les aportacions als ens instrumentals. Una altra qüestió, i clar, això què passaria? Doncs aquelles entitats que estan, diguéssim, més o menys han fet els deures i han anat cobrint, diguéssim, les necessitats en el seu pla econòmic, en el seu pla d'ajust, doncs estarien gravades respecte d'aquelles que estan ben fent les coses. Una altra qüestió que em plantejo jo és
que està relacionada, i ara veurem què volen dir entitats empresarials, entitats públiques empresarials o entitats mercantils locals. Perquè qui m'ha definit l'àmbit subjectiu del que és local i el que no és local? Jo tinc 3 normes que em regulen de forma diferent l'àmbit subjectiu. Un és el text refós de lleis d'hisendes locals, l'altre és aquesta mena de, aquest reglament que em regula l'inventari i l'altre és la llei orgànica d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. I no totes regulen les societats mercantils igual. Veiem-ho un momentet. Per acabar d'adobar tot aquest embolic, l'esmena del grup parlamentari popular permet, o la proposta és permetre que les entitats locals matrius puguin fer aportacions a aquestes empreses o a aquestes entitats públiques empresarials si l'exercici anterior de l'ens local, quin exercici anterior? Ja tornem a estar pensant a l'anterior a què s'aprovés la llei, el que estem tancant, perquè clar, aquí sempre estem a cavall de 2 anys. Hagin complert l'objectiu d'estabilitat pressupostària, sostenibilitat financera, és el de deute pública, però no entren en la regla de despesa. Ens fiquen el període mig de proveïdors. Per tant, tornem a estar aquí amb un embolic considerable. Una altra qüestió, vaig molt malament de temps, però bueno, una altra qüestió que volia comentar-los jo és el tema de què és una entitat local, una societat mercantil local. Perquè segons el text refós de la llei d'hisendes locals, són aquelles que tenen capital 100% municipal. Segons el Real Decret 1463, són aquelles en què es donin alguna circumstància següent, és a dir, que els ens locals o els seus dependents participin directe o indirectament en el seu capital de forma majoritària o que qualsevol òrgan o organisme, depenent d'aquests o integrant, disposi dels drets de vots, dels drets de nomenament dels membres del Consell d'Administració, etc. Per tant, podria trobar-me entitats que, no sent majoritàries 100%, potser jo li podria seguir fent aportacions. Si això ho barregem amb el concepte d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera de la nova llei orgànica, què ens trobem? Que l'àmbit subjectiu del sector públic és un altre. Qui és el sector públic? El sector públic està format per una sèrie d'entitats institucionals, algunes de les quals tenen la consideració d'administració pública. I aquí ens estan definint 2 àmbits subjectius, 2 subàmbits subjectius, que és el de l'article 2.1 i el de l'article 2.2 d'aquesta llei. El de l'article 2.1 tindríem administració central i les corporacions locals, les comunitats autònomes, etc. I en el 2.2 tindríem les EPEs, les entitats mercantils i altres ens de dret públic. Però, com que el sector d'administració pública, en termes de comptabilitat nacional, preval la forma econòmica per sobre de la forma jurídica, ens podem trobar que aquelles entitats com EPEs, consorcis, fundacions, entitats mercantils, etc., que siguin una entitat institucional pública, és a dir, que tinguin comptabilitat pròpia i que tinguin autonomia de decisió, que tinguin personalitat, diguéssim, jurídica diferenciada com a entitat de dret públic i que, a més, tinguin un capital superior al 50% d'una de les unitats públiques aquestes que integren el sector públic. O que l'òrgan de govern, diguéssim, tingui majoria. I que, a més, no sigui de mercat, és a dir, que els seus ingressos públics siguin superiors en un 50% als seus costos de producció, llavors formarien part de l'àmbit subjectiu de l'article 2.1. És a dir, que podríem tenir empreses o entitats públiques empresarials o consorcis que estiguin o bé en el 2.1 o en el 2.2. Quan tinc limitades les aportacions, a quines entitats mercantils locals s'està referint? M'haurien de dir. Passo molt ràpidament perquè tota aquesta problemàtica se va donant amb les següents aportacions i en els següents, diguéssim, apartats d'aquest projecte de llei. A l'apartat 2 diu que les entitats a l'entrada en vigor d'aquesta llei que desenvolupin activitats econòmiques i estiguin escrites en terme SEC, aquí ja hi ha SEC, abans no hi havia SEC, recordeu, a la 1. A la primer apartat, a qualsevol de les entitats de l'article 3.1 o dels seus organismes autònoms que tinguin situació de desequilibri han d'aprovar un pla de correcció de desequilibri en el termini de 2 mesos de l'entrada en vigor de la llei que haurà de previ informe de l'interventor de l'ens local. Si no es compleix la correcció el 31 de desembre del 2014, l'entitat local en el termini de 6 mesos
des de l'aprovació de la liquidació o dels comptes anuals, segons s'escaigui, no sabem quan s'escaurà una cosa i l'altra, dissoldrà les entitats que estiguin en desequilibri. I si no ho fem, ho faran automàticament. Problemàtica d'això. Això entrarà quan entri en vigor la llei. D'acord? Quins són els ens afectats? Doncs els del 3.1, però, a més, tots els ens de l'avís subjectiu de l'article 2. És a dir, siguin sector públic i administració pública, siguin majoritaris o no siguin majoritaris. Qualsevol ens, consorci i fundació, en qualsevol situació de participació, estan afectats per aquesta mesura. A més, tornem a tenir el problema aquest que si estan en desequilibri individualment, però jo estic dintre del pla d'ajust, no tindria massa sentit que jo, diguéssim, els eliminés, perquè d'alguna manera els hauré de tenir integrats iguals als serveis dintre del mateix recurs econòmic. Per tant, aquí també hi ha una qüestió a tenir en compte. Una altra qüestió és què és un pla de correcció, perquè un pla de correcció no és ni un pla d'ajust, ni un pla de sanejament, que aquests són uns altres que hem d'aprovar quan tenim romanent de tresoreria per despeses generals negatiu i estalvi net negatiu, ni és un pla d'ajust. Jo no sé què és un pla de correcció. Deu ser algun d'aquests, tampoc és cap dels plans que el Real Decret que regula l'estabilitat pressupostària pels ens locals considera que són plans de sanejament per a aquestes entitats de caràcter mercantil. O sigui, jo no sé quin és el pla de correcció, no sé qui l'ha d'aprovar ni sé quin és el seu contingut. Bé s'ha ocupat el legislador en l'article 116 del projecte de llei de definir un àmbit del contingut d'aquest pla d'ajust o del pla econòmic financer que estava regulat en la llei orgànica, però aquest jo no sé quin és. Després aquí tinc un problema important i és que totes les causes de dissolució d'aquests ens instrumentals estan lligades a la legislació de règim local però també a la mercantil. O sigui, el text reforç de la llei de societats de capital no el podrem oblidar en quant a les causes de dissolució i extinció, inscripció en el registre de l'escriptura de dissolució, etcètera, que marca aquesta norma. En aquest cas, per acabar d'embolicar tota aquesta història, l'esmena del partit del grup parlamentari popular diu que en el marc de correcció d'aquest pla de correcció es podrà seguir fent aportacions a aquelles societats que a l'exercici anterior, si l'Ajuntament ha complert no els principis d'estabilitat pressupostària, no, al principi, no, en termes globals, sinó només estabilitat pressupostària, sostenibilitat i pagament a proveïdors. I a més, incrementa els terminis tant per al pla de correcció com per al de la dissolució. Per tant, que tenim aquí un important problema. Continuem, diguéssim, amb els apartats 3 i 4 de la disposició addicional 9ª, que prohibeix als organismes, entitats, societats, consorcis i fundacions i altres ens escrits o vinculats a efecte sec, sempre a efecte sec, o sigui, l'apartat 2, 3 i 4 és efecte sec, el primer no és efecte sec de la disposició addicional. No ens deixaran ni constituir ni participar en la constitució de nous ens, qualsevol que sigui la seva tipologia en matèria de comptabilitat nacional. Sembla que el legislador, quan va escrivint, cada vegada més s'acosta a la llei d'estabilitat pressupostària. I l'apartat 4 obliga a la dissolució d'aquells organismes, societats, consorcis, fundacions o unitats o de més ens controlats per aquestes unitats, vinculades o dependents a efecte sec, a qualsevol ens local de l'article 3.1. En el termini de 3 mesos, des d'entrada en vigor de la llei, i si no, quedaran automàticament dissolts en el termini de 6 mesos. En el cas que el control no s'exerceixi en caràcter exclusiu, hauran de transmetre la seva participació en el termini de 3 mesos. Per tant, hem de tenir en compte aquí tota la complexitat que els he explicat i, a més, una limitació molt clara que havia d'advertir el dictamen del Consell d'Estat en relació amb els apartats 3 i 4, de la desproporció de les mesures en relació a l'objectiu que es vol obtenir. Això va ser en l'abans-projecte de llei, en el projecte de llei no s'ha mogut ni una coma d'aquest article. D'acord? En aquest cas, també hi ha hagut una esmena d'ampliació en un any per dissoldre aquestes entitats, perquè, clar, pensem que quan parlem d'activitats econòmiques estem en una fina ratlla. De què estem parlant? De serveis públics, econòmics o no econòmics, que necessiten una entitat especialitzada, amb una personalitat jurídica diferent per prestar el servei? O estem parlant exclusivament d'activitats econòmiques, estricte sensu? Tal com s'interpreta d'aquesta esmena, introdueix, diguéssim, la realitat és que s'està preveient que s'estan realitzant
prestacions de serveis públics essencials, no en règim d'activitat econòmica, sinó mitjançant un ens amb una personalitat jurídica diferenciada, però que no és una activitat econòmica, però és un servei públic de característiques essencials. Això té una profunditat de calat que molts juristes d'aquí, suposo, podríeu escriure uns quants llibres en aquesta història. Per tant, el PP demana que aquells serveis públics essencials, com siguin abastiment domiciliari, depuració d'aigua, recollida i tractament i aprofitament de residus i transport públic de viatgers, se'ls faci una moratòria d'1 any. O sigui que la foto és total. Unes conclusions. Aquest redimensionament és necessari? Sí. La reforma suposa una vulneració de la potestat d'autoorganització de les formes de prestacions de serveis públics locals? Total. Es desconeixen els fonaments tècnics de l'abast de la mesura? També, evidentment, és cert. No sabem per què només afecta els ens del 3.1 i no del 3.2. Hi ha l'heterogeneïtat d'ens, les diferents tipologies de serveis públics que s'estan realitzant pels ens locals, d'activitats econòmiques, requereixen d'un pla de redimensionament entitat per entitat, corporació per corporació, perquè és que si no l'impacte econòmic i l'impacte sobre els serveis públics pot ser realment d'unes dimensions importants. Què té que aportar aquest pla? Doncs dimensionament. De què? D'actius, passius, balanç de situació, béns, drets i totes aquelles, diguéssim, relacions i altres aspectes com el de personal que no podem oblidar, dels quals l'ens matriu se n'ha de fer, diguéssim, valedor. Quines qüestions pràctiques dificulten això? Bé, la complexitat dels processos d'extinció. Jo porto 2 anys intentant extingir una societat mercantil que crec que aquest any aconseguiré portar-la a escriptura al registre. Ara, per Nadal, però m'ha costat 2 anys. Establir els valors dels balanços, el balanç de liquidació, el valor de liquidació, el traspàs de tots els béns i drets, etc. Per tant, aquesta qüestió és important. No voldria acabar ja sense deixar de manifest un aspecte que és força important, que és el dels recursos humans. O sigui, la conflictivitat de l'extinció dels contractes de treball del personal laboral, que són la immensa majoria d'aquests ens instrumentals, per causes objectives de caràcter econòmic, tècnic, organitzatiu o de la producció, vistos els darrers pronunciaments judicials, ja sigui amb sentències de la Generalitat de Catalunya, per exemple, recordem una de l'Incasòl, o d'altres ens de caràcter de la Generalitat de Catalunya, com el Servei Meteorològic de Catalunya o l'Institut Cartogràfic, diguéssim, la sentència és relativa a la nul·litat de l'acomiadament, a la nul·litat, i per tant, a la readmissió i al pagament dels 45 dies. Tot i que aquestes mesures, diguéssim, aquest pagament de dies ha quedat matitzat per l'aprovació del Real Decret Legislatiu 3/2012 de mesures del mercat laboral, que redueix de 55 a 33, la conflictivitat existeix. Si hi ha continuïtat en les prestacions dels serveis i l'Ajuntament se subroga de tots els treballadors d'aquests treballadors laborals, jo no he vist cap cas en els quals hi hagi una reducció de costos, perquè els treballadors s'incorporen a l'administració d'origen com a laborals no fixos, amb les retribucions de les mateixes iguals, de llocs d'idèntiques característiques de la plantilla de llocs de treball. I per tant, què ens trobem aquí? Que com a molt el que hi ha és o l'aprovació d'un complement personal transitori rarament absorbible o la caperació a l'alça amb un lloc de treball, diguéssim, d'iguals característiques, el qual tenia una retribució superior. Aquesta és la més absoluta realitat. Per lo que és de tota l'esquizofrènia, diu, és la que introdueix la disposició 20, l'addicional 20, en quant al règim jurídic dels consorcis, que diu que el seu personal només serà funcionari o laboral, procedent exclusivament dels llocs de treball de les administracions públiques consorcials, o sigui, participants en el consorci. És a dir, que els consorcis deixen de tenir personal propi i el règim jurídic d'aquests consorcis seran el de les administracions públiques d'adscripció. Si a això afegim que cada 1 de gener s'avaluarà
El que està fent ara la intervenció general de l'Estat, que ens està sectoritzant aquests ens, per un any exclusivament, d'aquí depenen aquests consorcis, aquí el Vall pot ser considerable. A més, clar, què ens podem trobar? Doncs que farem el consorci, el personal vindrà a l'Ajuntament, aquest personal després l'haurem de cedir en el consorci i perquè no es produeixi una cessió il·legal de treballadors haurem de considerar que aquest consorci és una entitat instrumental, o sigui que farem aquí un embolic per arribar allà on estàvem. L'altra qüestió que tenim és que hi ha una altra disposició, la disposició transitària 13, que diu que el personal dels consorcis constituïts per la prestació de serveis mínims podrà estar integrat per funcionaris o laborals de les plantilles dels ens consorciats procedents d'una reassignació d'efectius, que evidentment requerirà sempre de l'aprovació d'un pla d'ocupació, que és una mesura que en règim local no tenim articulada. Per tant, tenim aquí un lío de consideració. I ja només per acabar, vull fer esment a dues qüestions, que els consorcis es mantenen, canvia el seu règim jurídic, però com una excepció donant prioritat a la cooperació tècnica i administrativa dels convenis de col·laboració. Només podrem fer consorcis sempre i quan, en termes d'eficiència econòmica, permeti una assignació més eficient dels recursos econòmics i la verificació que la constitució del consorci no posi en perill la sostenibilitat financera ni del propi consorci ni del global de la hisenda municipal. Hem de pensar sempre en termes consolidats aquí. Ja només per acabar, perquè és que això és una espineta que tinc. Jo tinc dues manies, l'àmbit subjectiu i les despeses en finançament afectat. I aquest és un d'ells. I acabo en un segon. Mirin, els estatuts de consorci són els que determinen el règim jurídic, orgànic, funcional i financer de la llei de l'administració pública de la qual dependran. Volen acabar amb els consorcis sense amo. Els que som interventors aquí sabem que cada matí quan ens aixequem i mirem l'oficina virtual de coordinació financera amb les entitats locals ens trobem un ens nou adscrit. Ens l'han sectoritzat, encara que aquell consorci, segons els estatuts, sigui autonòmic. El seu règim jurídic sigui autonòmic. El seu règim comptable sigui autonòmic. El control depengui de la intervenció de l'administració autònoma i, a més, se'ls apliqui el Pla General de Comptabilitat establert per l'administració autònoma. Però el consorci el tinc jo. Per què? Perquè han agafat els criteris del SEC 2010, el 2005, el 95 ja no existeix, que són aquests d'aquí, i es va seguint la prelació. I si el consorci realitza obres o serveis en el teu terme municipal, te l'assignen. En tinguis coneixement o no en tinguis coneixement. Què diuen ara? Diu, miri, i aquí denota el legislador que no en té ni idea d'això. Primera qüestió. No, ho dic obertament perquè ho penso així. Diu, seran subjectes al règim pressupostari de comptabilitat i control de l'administració a la qual estiguin escrits. Però què diu? Serà si tenen pressupost limitatiu i estan subjectes al Pla General de Comptabilitat Pública i a la Instrucció Local d'Administració Local. Perquè si el consorci té naturalesa mercantil i està subjecte al pla d'empresa privada, com coi vol que li apliqui el pla de comptes i el pressupost de l'Ajuntament? Sempre tenint en compte que els consorcis no formen part de l'àmbit subjectiu del reforç de les hisendes locals, que els seus comptes no conformen el compte general, sinó que van com a annex en una norma que s'acaba d'aprovar, que és la Instrucció de Comptabilitat per a l'Administració Local, que entra en vigor l'1 de gener del 2015. I aquella norma ja tampoc inclou els consorcis, com no inclou a les fundacions. Per això dic que el que va llegir això té dificultats per entendre què és això. Què ens succeeix? Que no s'ha aportat a l'àmbit subjectiu del sector públic local. L'Estat té el sector públic empresarial, el sector públic administratiu i el sector públic fundacional. I a cada un d'aquests sectors els hi aplica un règim comptable, un règim de control i un règim pressupostari. Sense que hi hagi problemes, diguéssim, d'identificació. Aquí no. O sigui que, segons aquesta disposició, jo, com a interventor, m'hauré de fer càrrec d'un consorci que no conec ni el seu pressupost, ni he seguit la seva execució, ni tinc la funció comptable en el consorci, ni tan sols tinc les funcions de control. I m'obligaran a que jo conformi el compte general. Ho diuen aquí, que conformi el compte general, en contra del que diu la Instrucció d'Administració Local, que encara no ha entrat en vigor. Com puc fer-me càrrec jo de formar un compte general d'un ens del que ho desconec tot? Ja m'explicaran a mi com volen que ho faci. Bé,
Jo ja he acabat. Per mi, la conclusió de tota aquesta història és que les mesures de reorganització previstes en el projecte de llei vulneren aquestes potestats d'autoorganització sense l'existència d'un pla previ de reestructuració entitat per entitat. No serà més que un problema més d'encaix, diguéssim, amb tota la reforma aquesta de règim local, que previsiblement serà un element més per l'empobriment dels serveis públics i la mala gestió d'aquests serveis públics amb tots els processos aquests de dissolució i extinció. I per últim, dir que és una llàstima que l'única, per mi, una de les poques elements positius d'aquesta reforma, com és la reorganització del sector públic local, estigui posada en perill, diguéssim, per aquesta vulneració, d'una banda, que els propis ajuntaments tinguin capacitat d'organitzar el seu pla de redimensionament i per aquest, insisteixo, mala tècnica legislativa en la definició i enumeració dels preceptes de la disposició addicional 9ª. Gràcies. Gràcies, Petra. Alguna pregunta, sisplau? No hi ha preguntes? Molt bé, moltes gràcies.